Bueno, hi ha una cosa que hem de comprendre i és que el decreixement, com a mínim, de l'esfera material i energètica de la nostra societat és inevitable i, a més, és, jo no diria imminent perquè és un procés que ja ha començat i que, a més, segurament patirà un procés d'acceleració durant els propers anys.